Bones, benvinguts a una nova entrevista del podcast de Prouto Cupra. Avui estem amb un convidat molt especial. Hem fet alguns de cuina i avui estem amb el cuiner un dels cuiners propietaris de l'Osteria del Ponte. I ets cuiner, però no ben bé cuiner la figura que fas allà. Ara ho parlarem. Correcte. Estem amb en Pau Viella. Què tal, Pau? Molt bones, tot bé. Tu? Bé, molt bé. Per ubicar la gent, l'Osteria del Ponte és un restaurant tradicional italià que està en el centre de Girona. Correcte. I que a mi m'han parlat molt bé, així que els hi recomanem a tots que hi vagin. Doncs allà els esperem, sí. Anem primer a el que he dit de cuiner, però no és ben bé aquesta figura. Per què he dit això? Explica'ns. Bé, bàsicament perquè jo m'he format com a cuiner. Al final, sortint de l'escola de batxiller, vaig fer selectivitat i vaig decidir anar al País Basc, en concret, al Basc Culinari, Sant Sebastià. I allà al final et formes una mica de tot, tant cuina, sala, somilleria, una mica totes les branques. I de fet jo m'he dedicat i he treballat sempre de cuiner, des de que vaig sortir a la universitat fins a arribar a l'Osteria del Ponte, la veritat. L'únic que ens trobem en una situació on, degut a X raons, dificultat per trobar personal, etc., decidim al final amb la meva parella dividir-nos. Ella és pastissera i cuinera, així que al final, com a gironí, crec que la persona que havia d'estar fora era jo. I en aquest aspecte ens dividim d'aquesta manera. Ella es queda més a dintre i jo em quedo més a fora. Sempre intento colar-me una mica a la cuina perquè ho trobo a faltar, però és veritat que al servei em trobaran sempre fora. I d'aquí crec que la teva frase, no?, de cuiner però a mitges, perquè ara estic a fora, realment. Sí. O sigui, abans de que arribi la gent a l'Osteria del Ponte, i ara expliquem el concepte d'Osteria del Ponte i tal, la gent que vagi allà provarà algú que hagis cuinat tu? O sigui, abans de que arribin, tu cuines i després ja surts a fora? Sí, és real i que jo al matí al final estic fent preparació també. Sí que me'n cuido, òbviament, de gestionar tota la part externa de la cuina, és a dir, la sala, però durant els matins jo sempre intento entrar a cuina, excepte, òbviament, dies que tens ara una cata, ara alguna cosa més de la sala, però intento estar a la cuina perquè, per mi mateix, al final, perquè ho trobo a faltar a vegades, i també perquè vull seguir formant part del que és la cuina. Anem al concepte Osteria del Ponte. Osteria crec que és com un bar italià, no? Correcte, o restaurant. sí. Al final, tallo en aquest aspecte. Osteria al final neix antigament com un concepte mag d'osteria. Osteria antigament eren llocs on es podia dormir i hi havia un baret, una taverna, on bàsicament es anava a beure. Fa molts anys, doncs era com les parades on parava la gent que al final es transportaven amb cavalls o amb burros, paraven, tenien un lloc pel cavall, tenien un lloc per dormir ells i al final era un lloc on es bevia. I el menjar no tenia gaire importància, era el que hi havia. Aquell dia, doncs, allò es menjava. Això ha anat evolucionant, a dia d'avui ja fa molts anys que hi ha hosteries sense H, és a dir, eliminem la part d'hoteleria, ja no hi ha la part d'habitacions, encara en queden a Itàlia d'aquestes on es pot dormir, però això ha desaparegut i al final l'hosteria de dia d'avui, la moderna, que tots potser més coneixem, és un restaurant on el més important és la tradició i l'autenticitat, és a dir, receptes potser una mica antigues i mantenir sobretot l'autenticitat del que és la cuina italiana, inclús receptes antigues, com deia, que es feien abans. I entenc, la resposta crec que és lògica, però la part del Ponte és perquè està al costat del pont Eiffel. Correcte. Aquí crec que puc explicar una anècdota que teníem mirat un altre local abans d'agafar aquest i realment es anava a dir Osteria de la Piazza, perquè eren una plaça, i ens vam veure com obligats, òbviament, a canviar el nom a la que vam decidir que seria aquest el local. I crec que una mica el local a l'interior, de com ja estava dels antics propietaris i de més, doncs crec que bàsicament havia de ser Osteria del Ponte. Òbviament, perquè estem a sobre el pont, i dos, perquè hi ha aquella escala que simula la continuació del pont i tot plegat. I no podia tenir
no podia tenir un altre nom. Home, el lloc és super ben parit, molt ben ubicat a Girona, on hi ha el nucli de tot el moviment i a més és supermaco. Sí, al final hem apostat per un local, té com una barreja, un mix de lo que és com un local antic, amb tota la pedra repicada vista, però també tots els conductes de l'aire com d'aquests més rotllo industrial, tota vista, i hem fet un local, crec que senzill, però elegant a la vegada. Sí. Abans d'anar al tema del menjar, cuina tradicional italiana, si no m'equivoco, va obrir el 2024, perquè jo me'n recordo seguir-te i anar veient com anàveu fent les obres i tal, i crec que va ser 2024. Correcte, vam obrir doncs després de fires, i això va ser, vam acabar obrint el 21 de novembre, que quan vam agafar el local, el típic, ens vam fixar, hem d'arribar a fires, i per sort no vam arribar, perquè crec que són uns dies una mica de bogeria, que hagués sigut més negatiu que positiu obrir, i vam poder obrir postfires, com dic, el 21 de novembre del 24, que ho has dit bé, i vam poder obrir com amb una mica més de calma i progressivament, que al final els inicis són molt importants i les primeres sensacions i les primeres visites crec que són claus per la teva continuïtat. Això de progressivament és perquè faltava alguna cosa per acabar i tal, però jo me'n recordo, i no t'enfadis, però me'n recordo que alguna persona havia comentat que les primeres setmanes feia fred en el lloc. Correcte, hi havia coses com, per exemple, vam haver de fer uns caixons de fusta perquè el que és la persiana quedava totalment obert a l'exterior, és a dir, no hi havia, els antics propietaris no havien cobert aquella part i hi havia un continu entrada d'aire de l'exterior, però entrada grossa que es podien haver colat ocells, perquè m'entenguis, o sigui, estava totalment obert. I, sincerament, quan hi havia tantes coses a fer, ningú va mirar allà dalt i va veure aquell forat fins que va arribar el fred de cop, va arribar el moment d'enxufar calefacció i et dius, ostres, aquí hi ha un greu problema. De fet, també la paraula progressiva, a part d'això, és que vam primer començar treballant a baix, el local té 2 pisos, i òbviament volíem fer-ho a poc i ben fet en aquest aspecte i vam començar, doncs, el primer servei diria que vam fer 20 persones i així durant una setmaneta o així com una fase d'adaptació i anar miqueta i progressivament augmentant el que és l'aforament perquè, jolín, cada local, per molta experiència que tinguis, cada local és diferent i l'organització de cada local i cada restaurant, repeteixo, per molta experiència que tinguis i per molts restaurants que hagis vist i ho hagis treballat, cada local té el seu. Clar, que havíeu estat en restaurants, però aquest és, suposo, el primer que és propi, no? Correcte. Mai havíem tingut restaurant propi com a tal, purament en propietat, i on tot recau sobre tu. Sí que hem assumit moltes responsabilitats en altres restaurants, però no directament, és a dir, absolutament tot. És a dir, hi havia coses que al final s'encarregava el que era la propietat pura i dura dels restaurants que estàvem. O sigui que ens encarregàvem de la gestió diària, compres i tot, però al final, doncs, jo què sé, arribava el moment de fer nòmines o tot això, doncs ho feia la propietat. Anem al concepte de cuina, perquè és cuina tradicional italiana. Correcte. I que per molt que la gent conegui restaurants italians de Girona i tal, no és ben bé el mateix, perquè és tradicional italià, que no és ben bé el mateix, tu m'ho explicaràs millor. Correcte, al final, per sort o per desgràcia, la cuina italiana s'ha entès d'una manera molt errònia, crec, des del meu punt de vista. És a dir, estem molt a prop, o sigui, ara que ens trobem aquí, estem a 6 hores amb cotxe de la frontera, vull dir, estem a 6 hores de Ventimiglia, a la frontera França amb Itàlia. I amb un Cupra encara menys. Això segur, ho haurem de provar. I és veritat que, ostres, estem molt a prop, com perquè s'hagi anat tant el concepte de la cuina real italiana. Ens han fet arribar receptes totalment adaptades, i no sé per què adaptades, perquè, repeteixo, estem molt a prop, quan crec que bàsicament podem definir-nos com a mediterranis, no? Tots
totes dues cultures. Sí. I és veritat que, ostres, veus certes receptes executades a Catalunya que dius, ostres, és que no pot ser que hagi arribat aquesta recepta de simplement 600 quilòmetres d'aquí, vull dir, no pot ser que s'hagi canviat d'aquesta manera. Des d'una carbonara, pizzas, masses, moltes i moltes coses. A l'Osteria, com deies, fem, és a dir, totalment eliminem per complet la fase d'adaptació d'aquestes receptes, és a dir, si una recepta no agrada, autèntica, es treu de la carta i es posa una altra. No adaptarem una recepta italiana perquè precisament el que volem és portar l'autenticitat. Si hi ha, invento, la tripa a la romana, no? Al final aquí tenim els callos o com li vulguis dir, el potitripa, doncs nosaltres seguirem fent la tripa a la romana. D'aquí el nom, d'aquí el concepte i d'aquí casa nostra. Després agradarà més o menys, preferiràs una o preferiràs l'altra. Però, ostres, portar alguna cosa autèntic i tradicional crec que forma part de l'èxit de l'Osteria del Ponte. Per què, no sé si era una pregunta que... Sí, t'anava a dir, per què la cuina tradicional italiana? Al final tot ve de la meva parella, al final l'Irene, ella és italiana, ens coneixem fa uns anys i jo com a gironí, sincerament, a mesura que anàvem creixent, jo veia una oportunitat de negoci, ja empresarialment parlant. Veia una oportunitat molt clara d'una manca, de que no hi havia res ben fet o ben executat o purament osteria, és a dir, hi ha moltes pizzeries, n'hi ha molt bones, però com a italià em faltava aquella part de la cuina de casa seu, és a dir, de la seva mare, de la seva àvia. Que vingui un italià i que no entri al restaurant i digui això no és la nostra... O sigui, que aquí es sentirà com a Itàlia, realment. Que es sentin identificats amb... Ostres, o ara no tenim clients italians, molts, repetidors, i ostres, recordaré sempre, portàvem crec que 2 mesos, i va menjar polpette, són les mandonguilles. I va dir, quan va acabar, i vaig anar a preguntar què tal, no sé què, al final és un feedback molt sincer, d'una persona italiana. I em va dir, diu, quasi m'emociono perquè he recordat una punxada de la polpette, de la mandonguilla de la meva àvia. I, hòstia, doncs això et fa sentir i de dir, bueno, estem fent les coses bé, no? Seguim per aquí. Hi haurà gent, com a tot arreu, que no ho valorarà, que no li agradarà. Al final, no tot és per tothom. Però, ostres, crec que estem fent les coses bé i que tenim un concepte clar. I que el mínim que surti d'aquí no hi volem arribar. És a dir, ja hi ha altres restaurants per cobrir aquesta branca de gastronomia. És a dir, seguim pel nostre camí, que no hi ha gaire competència i crec que centrant-nos en el que volem fer, que és purament tradició i autenticitat italiana. Entenc que hi ha com un procés d'educar el paladar del client perquè no està acostumat a això i que inclús hi ha plats que els hi pot sobtar. Així que aquí tenim, l'exemple has posat de les tripes, ens sembla perfecte. Tenim altres plats aquí molt semblants i tal, però vist des del nom italià i l'explicació de com és el plat italià, potser algun es deu tirar una mica enrere al primer moment. Correcte, al final, posem un exemple més fàcil potser, la pasta, no? Doncs tots recordem els macarrons de l'àvia ultrapassats de cocció, no? Que inclús el dia després els escalfes encara i que es trenquen, vull dir, es trenquen. Doncs simplement el punt de cocció de la pasta, doncs, ostres, els primers mesos de l'obertura, ostres, per mi està una mica massa al dente. I aquesta frase podria dir que un any que no l'escolto. M'explico? Doncs al final és veritat que tot requereix un temps i des d'aquí una elaboració potser més complexa com seria una tripa a la romana o un altre plat, no? Però sí que és veritat que la pasta, que pot ser l'aliment és l'aliment de qualsevol casa, sobretot als migdies, doncs la diferència de com es menja aquí i com es menja allà.
I com dius, tot requereix una fase d'adaptació. Clients que van venir al principi i diuen, ostres, vaig menjar el mateix plat que fa un any i, ostres, avui l'he disfrutat més. Doncs tot evoluciona també. Jo ara miro enrere i veig potser algun plat que fèiem i dius, hòstia, en sèrio fem això? Però forma part del procés, vull dir, no... I qui digui que no és mentida, vull dir, tot avança, tot millora i el difícil sobretot és no quedar-se quiet, vull dir, seguir tirant endavant. Després, per exemple, quan un estranger ve aquí a Espanya diu el pernil, les croquetes, la truita, tal, i quan pensem en Itàlia tots ens imaginem la pizza, a part de la pasta, la pizza. Pasta, pizza. I la gent deu estar dient, cuina tradicional italiana, anem a menjar una pizza tradicional italiana. No hi ha pizzas a la vostra carta. Crec que això ha funcionat gairebé com una estratègia de màrqueting, gairebé. Perquè, hòstia, anem a un italià que no fan pizzas. Doncs les frases han sigut, crec, pel que he escoltat, anem a l'italià que es fan la pasta ells, que tot és pasta fresca, que la fem tota nosaltres. Sí, he vist alguns vídeos. I anem a l'italià que no fan pizzas. Vull dir, crec que aquestes dues frases han sigut part de, repeteixo, de l'èxit del projecte. No ha estat, és a dir, no ha estat premeditat ni una estratègia de màrqueting, però crec que ha funcionat molt bé. Volíem sortir, repeteixo, pizzas n'hi ha moltes i n'hi ha de bones. I crec que ficar-nos en aquell target o nínxol no feia falta. I a part que estructuralment i logísticament suposa, és a dir, un forn ocupa molt d'espai, tenir l'espai per totes les bandejes per la massa, partint de la base que no comprem les masses i que ho fem tot nosaltres. Logísticament requereix un espai i un tipus d'organització que depèn del local, parlo com a estructura, no tots els locals són adients per a aquest tipus de venda, és a dir, de fer pasta i pizza. També és veritat que molts locals que fan pasta i pizza no arribes a tot. O compres la pasta o compres la pizza. I això és l'últim que volíem fer. Com hauràs vist, i volem treballar amb una carta curta, cosetes fora carta, que tenim suggeriments sempre, i això és la nostra carta de presentació. Tot fet per nosaltres i menges més. En aquest procés de buscar informació i tal sobre vosaltres, vaig veure l'escrit que us van fer en el top crec que va ser 2024, o sigui, molt al principi. Sí. I deia alguna cosa tipus, no són el millor italià a Girona, de moment, o poden ser el millor italià a Girona si ho treballen. No recordo la frase, però alguna cosa així, sí, d'en Jordi. En aquest procés, creus que ja heu arribat a ser el millor italià, que esteu a prop? Clar, què entra en el món italià? Partint de la base que segurament sou l'únic italià real, perquè sou l'únic que té la cuina tradicional italiana, potser... Al final és com... No podem comparar una pizzeria pura i dura amb una hosteria. Al final vas a menjar dos productes totalment diferents. Hauries de comparar-te amb... Clar, aquí hi ha cases molt... Vull dir, hi ha les cadenes, com hi ha la Tagliatella, no sé si encara hi és la Dolce Vita, no? Sí. Que quan teníem 16 anys hi anàvem. Bueno, no sé si jo no hi he tornat més. Jo hi vaig anar fa 2 setmanes, però era un cumple, o sigui... Vale. Però vull dir, al final, mai, quan vam fer l'estudi previ i tot, mai l'hem valorat. No per... O sigui, com a concepte i com a empresa, xapó, totes dues, sobretot la Tagliatella, xapó, purament empresarial, molt bé. Però al final estàs venent dues coses totalment diferents, vull dir, estàs venent una pasta feta a mà per nosaltres o una pasta industrialitzada, estrossada en una empresa externa. I on les salses és, jo et demano, vull aquesta pasta amb aquesta salsa i la meva única feina és el gramatge de la pasta i obrir una bossa al buit i escalfar la salsa. Vull dir, partint d'aquesta base, mai ho hem comptat com una competència. No és competència real. I al final, ostres, italià, doncs que porta molts anys, hi ha Don Giovanni, cap aquí arribant als químics,
allà al Barri Vell hi ha la Mola, que fa pasta fresca. Sí, jo he pensat abans quan has dit la de pasta fresca. Que fa al final, potser més per emportar, no? Perquè per tipus de local i de Sí, més. és petitó. Però un lloc molt ben fet, vull dir, al final defensa les arrels i això és molt positiu i ho fa bé. I, ostres, després sempre m'han parlat que hi ha un a prop de la catedral, a dalt, no sé com es diu, Ferla, diria. No el conec. No hi han estat mai i crec que ell o ella és italià i fan una mica de fusió, l'únic que han preferit entrar dintre la fusió i fer com les dos, català i italià. Però allò que dius purament, com a Barcelona sí que ens faltarien dits per comptar-los, crec que a Girona no hi ha tant. Que el que anava a dir, que potser heu agafat lo de la mola, el tema de la pasta fresca, i agafant no vull dir copiat, però Sí. agafant coses bones d'altres restaurants, o el transportar-te a Itàlia com el Don Giovanni que has mencionat tu, i heu fet una cosa molt única i molt singular a Girona. Correcte, al final era buscar alguna cosa diferent que a dia d'avui és el que costa. Crear no crearàs res, o bueno, sí que hi ha gent que crea, no? Però vull dir que és molt difícil, no? Innovar dintre la gastronomia i més tu que estàs en el sector, vull dir que coneixes, en general, a dia d'avui innovar com a tal... Sí, innoves en detalls, però en el concepte sencer és complicat. Correcte, és molt difícil. I més que res és portar una oferta nova, jo ho diria així. Ens hem basat en portar un concepte nou a la ciutat i sortir una mica de lo normal. I repeteixo, de portar alguna cosa que en comptes de portar jo què sé, cuina peruana, invento, doncs apropem una cuina que tenim a prop i que no havia arribat res. Això era com la gràcia i les ganes del projecte, al mateix temps que fer veure al client gironí o no gironí o català, espanyol, el que vulguem, fer veure que, ostres, que hi ha coses que potser no provem mai, estem aquí al costat i tothom un dia o altre trepitja Itàlia. Sí, i que també el típic de gent que va a Itàlia, prova el menjar allà i diu pues no és com m'esperava, i és precisament perquè el que tenim aquí és com el joc del telèfon espatllat que arriba el missatge totalment diferent. Totalment, crec que carbonara mateix, no? Vull dir, és que tots l'hem menjat amb nata tota la vida, tots, a totes les cases. I amb bacon en lloc de guanciale... Clar, al final després d'on ve el problema? I després doncs, les xarxes socials, Instagram... Doncs ara avui en dia coses positives d'aquestes no és... Ostres, ara un nen de 16 anys ja sap el que és un guanciale i ell ha vist un vídeo típic d'allà remenant amb tota la crema carbonara autèntica, amb rovell i de més. Això ja ho han vist, nosaltres no ho havíem vist. No? Crec que aquí hi ha una gran diferència i en tinc 29 i vull dir que no en tinc 50, que al final, ostres, hi ha un canvi molt gros en molt poc temps. I ara, doncs, un nen, tenim nens, som un concepte de restaurant que al final venen moltes famílies, no? Doncs, ostres, veus un nen i que menja una carbonara de veritat i que la disfruta igual o més que la que havia menjat fins ara o que li havien fet menjar fins ara. I sap el que és el guanciale, no cal, els pares ja no li diuen ai, però no havíem anat... No, jo no he escoltat aquesta frase. Vull dir, ja tenen una mica més d'informació que teníem nosaltres. I això és positiu. Sí, totalment. En el que has dit tu de fer oferir una cosa que no hi havia a Girona per també tenir el vostre mercat específic, ha triomfat com esperàveu? Més, menys, diferent? Doncs aquí cal dir que molt més del que esperàvem. Vale. Sí, estem molt contents. Al final era un pas molt gros, on hi ha moltes pors, vull dir, al final era una aposta molt grossa. Dic també que teníem al cap un local de 20-30 persones on ser un quart del personal que som, teníem una idea projectada de negoci amb la meva parella totalment diferent a aquest. Però va sortir el local, parlo de l'estructura, i se'ns van obrir els ulls i vam dir ostres, és que potser el que estem volent obrir requereix una mica de volum.
i crec que aquest local no el podem rebutjar, vull dir, això s'ha d'agafar sí o sí. I bueno, vam refer una mica el que teníem pensat i ens vam tirar de caps, perquè l'aposta era molt grossa i vam dir, si ens equivoquem d'una manera o altra ho farem, hi ha molts anys per endavant, ja ens en sortirem. I bé, i estem molt contents perquè, ostres, estem treballant molt, estem tinguent molt bon feedback i això és el que més ens omple ara mateix. Rebobinant el tema abans que hem parlat d'altres restaurants i tal, i ja has mencionat la Tagliatella, que has dit que està superbé el concepte, els felicitem perquè empresarialment superbé, poder fer una cadena de restaurants que està per tot i tothom coneix, és un èxit com el Burger King que tenim aquí al costat. Sí. No, empresarialment és que no pots dir res, vull dir, la idea de negoci és un 10. Sí, és un 10. Però comparant-ho, per exemple, amb Burger King i anar a un restaurant, anar a dir de veritat, però no em refereixo a veritat, sinó de seure's, menjar bé i tal, és o d'anar a menjar un dia normal o anar a menjar un dia, fer una experiència més premium. Correcte. És el mateix, no?, amb el tema de Tagliatella i vosaltres. No per comparar-ho amb la Tagliatella, sinó anar a l'Osteria del Ponte és un dia més especial, un dia més premium, no?, per la persona que hi va. Crec que sí que estem, és a dir, a un punt més, a un pas més d'aquest tipus de restaurants. Però no tant per preu, sinó perquè estàs allà, sinó per una mica el que envolta. És a dir, ens aniríem un altre cop al concepte, a la qualitat del producte, potser a l'origen del producte. És a dir, estaríem anant crec que a més qualitat, però no va de la mà de més preu, que això a vegades està una mica equivocat. És a dir, jugues amb la Tagliatella al final, juga amb un tema que, repeteixo, molt intel·ligent, o sigui, molt pensat, que és preus, pel meu aspecte, elevats, és a dir, cars, però jugo amb la quantitat. I això hi ha client que li compensa, és a dir, pago, però menjo molt. Doncs a l'Osteria potser aquest concepte va diferent, és a dir, per un italià el plat de pasta mai és un plat principal, al revés, ells fan 3 passes, vull dir, fan antipasti, primi, secondi, vull dir, fan 3 passes. Nosaltres aquí ja donem per fet que ningú, només els italians, i fa molt de riure quan venen perquè fan 3 passes, però aquí directament fem alguna per compartir i acabem amb un plat de pasta. Doncs això sí que al final nosaltres hem fet la carta per poder fer 3 plats, però tu pots fer-ne alguna per compartir i un segon. Amb això el que vull dir és que el preu que potser acabis pagant a la Tagliatella per una quantitat de pasta i la Tagliatella, jo soc incapaç de menjar més que un plat de pasta. I a vegades que ni me l'acabo, perquè realment són enormes. Sí, i de fet tenen el de donar-te un tàper bastant ben fet perquè molta gent no s'ho acaba. Precisament per això, perquè n'hi ha molt. Doncs nosaltres al final el nostre concepte és comparteixo alguna cosa i acabo amb el meu plat de pasta, amb el meu gramatge de pasta que realment a Itàlia es menja. És a dir, al principi, comentaris que teníem, molt poca pasta, fan servir plats de postre per ficar la pasta. No, al final vam fer, del que vam obrir al cap d'un mes, vam modificar una mica les racions, no et dic que no, però molt lluny d'un plat de pasta a la Tagliatella. Al final volíem defensar i seguir en que el plat de pasta no pot ser un plat, pot ser, com segueix passant, vull dir, hi ha molta gent que fa un plat d'una carbonara i una aigua. Però no pots jutjar, no pots dir que, vull dir, no és el concepte del restaurant. I si tu vens amb 3 o 4, comparteixes alguna cosa i fas un plat de pasta, és que pagaràs menys que el que pagaràs per un plat en l'altre restaurant. I això és el que volem fer entendre, que no només és venir a menjar un plat de pasta, sinó que realment per emportar-te l'experiència autèntica i completa és menjar un antipasti i no cal que facis tu el teu, vull dir, compartir alguna cosa i acabar amb la teva pasta o el teu segon. Clar, això també t'ho he preguntat per la gent escoltant que us feu vosaltres la pasta, cuina tradicional.
que sonava tot molt premium, que potser es pensava que seria car, que seria un restaurant car. Correcte. En aquest aspecte no, és a dir, al final tu poses en valor la mà d'obra en aquest aspecte, però és que a vegades que comprem la pasta seca nosaltres pel personal, per exemple, per nosaltres, sí, ara gastem la nostra perquè és millor, però vull dir, comprem a vegades la pasta seca per nosaltres i, hòstia, és que pasta seca bona és cara. Clar, vull dir, no tot és... Vull dir, no hi ha tanta diferència. Quan nosaltres comprem una sèmola bona, comprem ous bons i al final és aigua. Això és la recepta de la pasta. Sèmola, ou i aigua. Vull dir, que hi ha una mà d'obra, sí, hi ha un temps i això s'ha de comptabilitzar, però al mateix temps no sé qui pot arribar a fer més bon preu, perquè al final la pasta seca que compren els altres restaurants barata no és. I al final hi ha una línia molt fina aquí de què és més car i què no. Perdona, No, sí. Després pots venir i hem apostat per una carta de vins molt interessant, on hi ha, a part de vins italians, vins d'aquí, ho dividim Catalunya, Espanya, França, Itàlia, hi ha una gran varietat de vins, una bona bodega, i amb coses diferents. I després és curiós, no?, que hi ha una taula que ha decidit obrir un vi de 100 euros i potser al costat hi ha un altre que sortirà pagant 18, perquè ha menjat 17 i alguna cosa, que ha menjat una carbonara, són 4, han fet una carbonara cada un i han compartit una aigua d'1 litre. Doncs sortiran pagant 17, no arriba a 18 euros. I potser al costat hi ha una taula que ha tirat la casa per la finestra i ha obert 2 ampolles de vi, una de 90 i una de 150, i surt pagant 100 euros per persona. Però al final la carta, vull dir, tu pots... M'explico que és... Sí, que ningú t'està apuntant amb una pistola d'agafa el vi de 100 euros. Vull dir, tens la carta i això és el que vols. Sí. I de vi no. Vull dir que no una copa de vi. Al final, que és molt relatiu, i també part de l'èxit de l'hosteria crec que és que no ens hem tancat, és a dir, no hem obert un gastronòmic italià, hem obert una hosteria, és a dir, acollim una carbonara i una aigua i acollim l'altre. Clar, tens una taula de nanos de 16 anys, com nosaltres quan sortíem a sopar amb els amics, o tens dos parelles de 50, 60, 70 anys. Sí, que els de 16 no han d'acabar el sopar amb un missatge de mama bizum. Correcte. Al final crec que és xulo perquè hi ha les dues variants. O també fa molta gràcia no veure una taula de 4 joves i que un altre dia venen amb la família i veuen les dues cares de l'hosteria, no? Venen ells o elles amb els amics i se'n gasten 20 i venen un altre dia i se'n gasten i la compta puja a 40 per persona. Doncs és xulo també una mica que anar a l'hosteria no sempre vol dir gastar-se diners, tant per baix com per dalt, sinó que va potser a moments, és a dir, un dijous al migdia, tinc una reunió d'aquí d'una hora i mitja, anem a fer un plat de pasta. Pues aquell client que em ve el dijous al migdia potser em torna a venir el diumenge al migdia i se me'n gasta 80 per persona. Que està bé perquè estàs dintre els restaurants, que dic jo, d'improvisació, és a dir, què fem? Anem a fer un plat de pasta. I també estàs a dintre d'un restaurant on te puc anar a celebrar. Sí, el dia especial. Correcte. I crec que això també és xulo i forma part de que les coses també ens vagin bé, perquè el teu target de client és ampli. Sí, és qualsevol persona. És molt ampli. Volia entrar també en el que ha sigut la teva carrera com a cuiner i tal, perquè la gent conegui qui està al capdavant de tot això, però se'ns aniria molt de temps i mencionar, si vols, els llocs on has estat, perquè la gent sàpiga que no és gent nova que s'ha posat a fer un restaurant, sinó que sou gent contrastada.
O sigui, si vols comentar tu els llocs on has estat, o jo els tinc apuntats també. Com vulguis, t'ho comento ràpid. Al final, sempre, a través de la universitat, entre pràctiques i coses, doncs, durant els 4 anys de la carrera vaig estar a 4 llocs diferents i bueno, les meves primeres pràctiques van ser al Club Nàutic de l'Escala, doncs, una gran experiència per donar-te compte de la realitat de l'hostaleria. Me'n recordo esmorzar, dinar i sopar durant 2 mesos sense parar. I bueno, si després d'allà em va seguir cridant l'atenció l'hostaleria, és que era el teu, no? M'agradava. Després he estat a Cal Enric, a Olot, una gran família. Vaig estar a Estocolm, a Suècia. Vaig estar a un restaurant Oaxen en Croc, 2 estrelles Michelin, molt xulo, tocant bastant de fermentació i de més, una experiència molt maca. Me'n vaig anar a Lanzarote a fer el projecte de final de carrera en un hotel Princesa Yaiza, Playa Blanca, on al final el treball anava on estaven una mica estancats, teníem 6 o 7 restaurants dintre de l'hotel i vaig anar a proposar-los tècniques i eines perquè el restaurant gastronòmic no parés de crear, és a dir, a través d'eines i activitats setmanals amb el propi equip intentàvem fer com creació de plats i que tot anés... Sí, això em sorprèn perquè, sent superjove segur, encara ets molt jove, en aquell moment era superjove i ja sé el que té la proactivitat de crear noves eines per seguir creant plats i tal. Sí, va ser xulo, al final a la universitat ens apretàvem molt amb aquest aspecte que la gastronomia no pot estar quieta i que a vegades innovar no vol dir crear coses noves, sinó, és a dir, que un plat, doncs millorar-lo, no? Això forma part de la innovació, que al final no pots... Aquell restaurant doncs feia potser 15 anys que feia el mateix menú de degustació, doncs això no pot ser perquè perds molt client durant aquest procés, perquè et ve una vegada, però no et ve més. Sí. I també el que comentaves al principi, que dels plats que fèieu a l'hosteria al principi als d'ara, que ha canviat i alguns els heu deixat de fer, altres els heu millorat, i es tracta d'això. Crec que el canvi és sempre positiu i a vegades costa deixar, és a dir, quan un plat a més, a l'hosteria, carta curta, quan ens plantegem canviar plats, costa, perquè hi ha plats que, ostres, què hem de fer? És que si el traguem ja amb el client que ve per això. Clar, I què fas? I bueno, és una mica delicat i per això també sorgeix una mica el fora carta i jugar una mica més. Tornant a lo dels restaurants, després sortint de graduar-me, agrupava Jordi Cruz agafa la Fortalesa, el castell de Sant Julià de Ramis, i allà vam entrar abans d'obrir, 15 dies abans d'obrir, recordo traient etiquetes de tot el material, traient plàstics de la cuina, vull dir, una obertura de zero i un projecte molt gros. I bé, va estar xulo, van ser 2 anys, al final crec que va ser el 21, vam rebre l'estrella Michelin, a dalt gastronòmic. Que va durar poc, no?, si no m'equivoco. 2 anys, van ser 2 anys. Després, mor el propietari i s'acaba tot, entre pandèmia i tot plegat, s'acaba tot el projecte d'allà dalt. Per parar-te un moment, allà és on vas conèixer a la Irene i l'Elton, que són els dos que estan a la cuina a l'hosteria. Correcte, allà ens coneixem tots 3. L'Irene havia estat a l'ABAC, a Barcelona, i ella s'havia tornat a Itàlia i el típic, doncs, buscant personal, grup ABAC va preguntar a propi ABAC, alguna recomanació, estem buscant pastisser, no sé què, i la van contactar i ella la va acceptar i ens vam conèixer doncs, al restaurant, ens vam conèixer amb l'Irene i amb l'Elton, que arribava a fer unes pràctiques al celler de Can Roca. I allà ens vam conèixer,
vam fer bones migues, bueno, era la meva parella, i l'Elton, doncs, un gran amic. I res, d'allà quan allò es va acabar, ens van proposar obrir dintre de l'Hotel Nord, l'assaig. Sí, jo hi he anat i em va agradar molt. Sí, que bé. I bueno, era un projecte xulo, arriscat, aquests projectes costen, sí que és un target de client molt més específic i bueno, va ser una gran experiència, vam veure la realitat, potser tenia molta llibertat, tenia molt accés a la gestió i bueno, crec que ens va servir molt per el que hem aconseguit a dia d'avui i allà doncs estàvem tots tres a cuina i bueno, al final la Irene i jo teníem ganes de casa nostra i d'aquí surt l'hosteria. L'assaig, en el moment que nosaltres decidim marxar, decideix tancar les portes i quedar-se fent el que havíem fet fins llavors, que era hotel i esmorzar, i res més. Sí, el típic d'un hotel. Correcte, i tancar el que era la part restaurant. I l'Elton, doncs, òbviament, ell és italià, li van proposar formar part de l'hosteria des del minut zero i ell va acceptar amb molta il·lusió, un gran cuiner i crec que tots tres ens complementem molt bé. Cadascú té el seu, cadascú sap molt de lo seu i ostres, som un nucli potent, molt jove, que ens fa que sigui molt fàcil tot, al final penses igual i ens complementem molt bé i tenir la cuina coberta i la sala avui dia d'avui tenir-ho controlat costa i doncs això ens ho ha permès, ells dos es queden més a dintre i jo estic a fora. Sí, al final tens confiança per tot, que si estiguessis a dins i a fora potser estaries més desconfiat, però tenint ells dos a dins, tu fora i tal, estàs tranquil. Al final et dona molta seguretat i la seguretat avui dia d'avui és el tot. Sí. Seguretat de que tot funcioni, no per altres aspectes, sinó ja no parlem d'un tema econòmic ni de tocar o no tocar la caixa, vull dir, sortint d'aquest tema, vull dir, de tranquil·litat, de que el servei surt, de que es dona un bon servei, de que a dintre pots tirar milles i responen, que a fora igual i, ostres, doncs això... Sí, més sinergies, més de tot. I que pensem igual, que al final en un restaurant sempre hi ha els dos bàndols, sempre hi ha la sala i la cuina. I en aquí això no pot passar perquè al final tot va cap allà mateix, és a dir, si jo putejo a la cuina em putejo a mi mateix. Doncs al final això és molt positiu i es nota, crec, amb la sinergia, com deies tu, del funcionament. És bàsic, perquè a tots els restaurants passa, que hi ha la rivalitat cuina-sala. Sí, ho hem vist exagerat a Pesadilla en la cocina, però a menys escala se sap que és així. És una realitat, és una realitat. Vull dir, és innegable. Sí. Anant a que les coses funcionin bé. Per les entrevistes funcionin bé no poden ser extremadament llargues, així que anem a les últimes dues preguntes. I m'agrada sempre quan ve gent que té restaurants i tal, i negocis d'aquest tipus, que em recomanin plats, perquè segurament vindré d'aquí poc, ja t'asseguro, i també per saber quins plats recomanes tu com a persona que coneix el producte millor que ningú. Perfecte. Fem un de cada, si et sembla, fem un de cada secció, fem un antipasti, una pasta i un segon. Vale. Sí? I si pots dir-me un postre, perquè em vaig mirar i no sé ben bé quin triar, estic entre dos. Farem el menú degustació. Sí. Com a antipasti, jo crec que una elaboració difícil de fer i que la fem molt bona és la melanzana a la parmigiana, que això són les capes d'albergínia. Cada capa, cada tall d'albergínia enfarinada i fregida, salsa tomata, alfàbrega fresca, parmesà i mozzarella, i així 5 capes. Això està molt bo. Sí, ja m'hi haig fixat. Si mirant la carta ja m'hi haig fixat. I si ho acompanyes amb una mica de focaccia que fem nosaltres, que fa l'Elton, l'autèntica romana, bandeja, alta i amb romaní. Això seria l'antipasti perfecte. La gent, si sent soroll als micros, és la meva panxa, ¿vale? O sigui... Després, com a pasta, per anar a buscar algú
potser fora més de lo tan tradicional com seria una carbonara. Jo proposaria d'agafar els espaguetis amb vis de gamba i tractar de llagostí. Vale. Això fem una salseta amb gamba vermella, petitona, la torrem al forn, fem una visc amb una mica de verdura ofegada, les gambes prèviament torrades i tirem gel, deixem reposar que infusioni fins a bullir, després ho apretem tot molt bé, que surtin tots els sucs i aconseguim una salsa que és pur cap de gamba, tot el rato. Cada cullerada és xarrupar caps de gamba. I com que hem fet servir tota la gamba i no tenim cos, perquè ja ens l'hem carregat estrujant-la, doncs fem un tartar de llagostí, que li dona un toc fresc, oli, sal, pebre i un toc d'una raspadeta de llima. És un plat gastronòmic, elegant, però amb una base tradicional com una bona vis de gamba. I com a segon, ja que hem fet verdureta i peix, jo m'aniria a acabar amb una bona tagliata, que al final treballem un llombaix de vaca leiki, alemanya, a la brasa, la traiem ja prèviament talladeta. Tenim dues opcions, una amb rúcula i una amb llard i tòfona. Fem un vel transparent amb el llard ben primet, una miqueta de tòfona en conserva i hauràs fet verdureta, peix, carn. I per rematar, jo soc molt feble. Jo on hi ha un tiramisú... Vale. El tiramisú és el meu postre preferit, però l'Irene el fa tot ella, és a dir, fa inclús el savoiardi, que és el pa de pessic, que n'hi ha un parell, ho fa tot ella, i, ostres, un tiramisú de veritat. Mascarpone, res de gusanata, sinó mascarpone, el cafè, que fem servir un cafè bo, 100% aràbica, doncs al final postre que no falla. I que si ja vens una mica tip del que t'he dit, si és amb cullera potser serà més fàcil que un canó, que potser era l'altre que tenies pensat. Molt bé, doncs ja faria... I és una que demanaria. Vale. Bueno, tenen aquí les teves recomanacions. Ara aquesta setmana tocarà preparar més melanzanes i més espagueti perquè hi haurà repercussió. Totalment. Ja per acabar, Pau, l'última pregunta és una que realment no teniu resposta perquè sàpiguen no sabeu el futur els convidats que veniu aquí, i és com et veus a tu i si vols l'Hosteria del Ponte a 5 anys vista. Doncs espero que en 5 anys vista sigui un projecte més que consolidat, que si seguim així tot va per bon camí. Crec que hauria de passar alguna cosa extern nostre perquè en 5 anys l'Hosteria s'acabés, o un mal major, que esperem que no, però crec que l'Hosteria ve per quedar-se per un llarg temps i qui sap, poden sortir altres projectes. Al final som bastant ambiciosos i no m'agrada estar quiet, o sigui que primer, ja et dic, deixar això ben consolidat i esperem que vinguin coses noves, sempre deixant el que ens ha fet créixer o el que ens ha creat la marca, que és l'Hosteria, i sempre serà el primer. Doncs això no vull dir que obrim una altra hosteria, sinó que potser d'aquí surten altres coses xules, sempre potser des de la mare que és l'Hosteria del Pont. Molt bé, doncs estarem pendents d'això i en 5 anys repetim l'entrevista i veiem els fills que ha tingut aquesta mare. Veiem l'evolució. Molt bé, moltíssimes gràcies, Pau. Moltes gràcies, que vagi molt bé. Adeu.